Bon dia, així és. Ens trobem ara mateix a un hotel de la urbanització de Sant Bou. A l'Aió va obrir fa només 10 dies, el passat 17 de juliol, esperant el restabliment dels vols amb el Regne Unit, però l'anunciada quarantena per part del govern britànic ha suposat una allau de cancel·lacions, sobretot durant els mesos d'agost i setembre. Tant és així que si aquest hotel actualment té una ocupació del 56%, durant els mesos d'agost i setembre aquesta ocupació cau fins al 15%, mentre que durant els anys anteriors frega sempre la plena ocupació. La reobertura de Menorca al mercat britànic ha suposat aquestes dues darreres setmanes la posada en marxa d'una vintena d'establiments com aquest de Sant Bou. Va obrir dia 17 amb 83 treballadors, la meitat dels que acostuma a contractar en plena temporada. Però l'anunci ara de la quarantena tira per terra qualsevol previsió. Des d'aquest cap de setmana les reserves previstes per agost i setembre han caigut en picat. La qüestió està que en l'actualitat les reserves que teníem amb els operadors, més també tot el que teníem online, pues estamos viendo como cada día pues se va cancelando, ¿no? Tot i que els turoperadors mantenen en principi la seva operativa a Menorca, els clients ja desconfien de venir i aquesta inseguretat pot pagar el cop de gràcia definitiu a la temporada. Y a nosotros pues particularmente nos ha golpeado fuerte por ese esfuerzo inmenso que hemos hecho para abrir el hotel, ponerlo en marcha, teniendo un plan, ¿no?, de decir, bueno, pues al menos creemos que para mitad de septiembre británicos van a venir, Menorca es un sitio seguro, las Baleares en general, podremos hacer estirar la temporada, es una apertura social prácticamente, no hay beneficio, siempre vamos trabajando por debajo del umbral de rentabilidad. El britànic és el principal mercat emissor de Menorca. L'illa rep cada any 500.000 de visitants, el 70% del turisme internacional.